Bona nit i benvinguts de nou al magazín. És dimecres, al bell mig de la setmana, d'aquesta darrera setmana d'agost, i que podríem dir que per a molts, fa uns anys diríem que s'han acabat les vacances, però que per a molts és tancament de vacances. Avui volem parlar justament de turisme, del turisme que ens ha visitat a la capital de comarca, però també aprofitarem per parlar del turisme que ha visitat a la comarca del Ripollès, i ho farem amb la tècnica de turisme de Ripoll, la senyora Virtu Quadros, que avui ens acompanya com a protagonista del magazín. Virtu, bona nit i benvinguda. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Hem tingut una bona temporada turística. Dic temporada, encara no acabada, perquè ara l'hem allargat, amb el canvi climàtic. Sí, sí, sí. A veure, el que és el nivell de la comarca, nosaltres hem trobat que hi ha hagut una davallada. També és veritat que estan canviant una mica les tendències. Nosaltres teníem molt fort el juliol i l'agost. Aquest any i l'any passat hi ha hagut una disminució del turisme que nosaltres rebem, que és principalment català. Sí que és veritat que, per exemple, així com altres vegades, fins al mes de juliol, més o menys, el públic espanyol pràcticament s'havia notat una davallada molt grossa. Ara, per exemple, aquests dos mesos hem trobat que hi ha una mica més de públic que ve, sobretot, del País Valencià, i això ha fet que s'iguali una miqueta amb el que seria la tendència de la davallada del públic espanyol. I llavors el francès és el que ens està sorprenent en l'aspecte que cada vegada venen més. Suposo que per proximitat, evidentment. Però el nostre públic, el català, és el que notem que tenim una davallada nosaltres a el que seria la capital de comarca. Sí, podem diferenciar el que ha passat a la capital de la comarca amb el que ha passat a les valls, perquè, per exemple, les valls han tingut i estan tinguent una temporada esplèndida. Sí, sí, hi ha una diferenciació. O sigui, he estat parlant amb els companys, els tècnics de les diferents oficines de turisme, i tant, per exemple, a la vall de Camprodon han detectat que tenen més públic, tot i que gasta una mica menys. Què vull dir amb això? Evidentment, tot el tema de l'alça de preus dels serveis en general, que ha obligat a pujar els preus, diguem-ne, del que serien les matèries primes, això fa que, evidentment, tinguem, diguem-ne, una despesa més reduïda del que seria restaurants, llargada de les estades, tot i que és irregular, perquè, per exemple, a la Vall de Ribes, la meva companya m'explicava que aquest any, a diferència d'altres anys, s'han omplert tot el que serien les activitats d'oci, tant el cinema com totes les activitats que s'han anat proposant al llarg de l'estiu. Igual que a Camprodon. A Camprodon, per exemple, ells em comentaven que tenen una agenda on cada dia es feia alguna activitat, la qual cosa també fa que hi hagi molt més moviment, no? Diguem-ne, el que seria les valls. Però també ha passat a Sant Joan de les Abadeses, que el tenim aquí al costat, no? Llavors, també Sant Joan de les Abadeses, per exemple, m'explicava que les visites guiades teatralitzades s'han omplert. També és veritat que és un preu econòmic, diguem-ne, molt accessible a tothom. O sigui, tothom més o menys han anat notant, diguem-ne, que hi ha hagut un augment, i també, clar, això ha fet que també hagi proliferat, tant a la Vall de Ribes com a Sant Joan, els apartaments turístics. Podríem dir que a la comarca del Ripollès, números, ha estat una bona temporada, però si anem poble a poble, cada poble té la seva indústria en gràcia. Parlaves d'activitats, perquè el perfil del visitant que visita Ripoll i comarca, què busca? Virtu, què us demanen? Sí, a veure, nosaltres tenim un perfil des de fa molts anys, que és un perfil familiar, i parelles d'una certa edat, de 50 cap amunt, que són els que ens omplenen els concerts, que són els que fan totes les activitats que estan molt destinades a el que seria els grups familiars. Evidentment, tu quan vas amb uns nens, estem parlant de nens que tenen 12, màxim 14, perquè els 14, a partir dels 14 hi ha ben menys aquest públic familiar, perquè ja tenen uns altres necessitats, diguem-ne. Aquest públic així és més petit, doncs clar, evidentment et demanen, doncs això, jocs, què podem fer amb els nens? També és veritat que ens demanen molt el que seria natura i sobretot aigua-riu. Clar, tenim uns estius molt calorosos, o sigui, ha canviat la cosa. Llavors, la gent necessita estar en contacte amb la natura. Això, diguem-ne, fa que tinguem un públic d'aquest perfil, no? O sigui, nosaltres tenim una oferta, però és que, a més, a ells aquesta oferta els encaixa perfectament.
Podríem dir que és un públic familiar, i si no de 50 cap amunt, o sigui, parelles ja que ja viatgen soles sense fills, que busquen tranquil·litat, proactivitat cultural i gaudir del que més tenim en la comarca, que és natura. Sí, sí, totalment. I que, a més, combina molt bé amb el patrimoni. Perquè, evidentment, tu pots muntar-te unes vacances buscant això, una mica de, evidentment, patrimoni, cultura, oci i natura. O sigui, és perfecte. Tenim una comarca perfecta en aquest aspecte. Perquè és una comarca tranquil·la, és una comarca on pots gaudir-ne de tot el que ens envolta, és una comarca molt verda, que hi ha altres llocs on no tens aquesta varietat. Per exemple, el Prepirineu hi té molt de bosc, al Pirineu ja no tens tant bosc, però tens unes vistes espectaculars i unes muntanyes pirinenques, realment, amb poca distància. No estem massa lluny de la costa, tampoc, perquè hi ha gent també que ve aquí, passa, no sé, per exemple, uns quants dies en un càmping i decideixen, sobretot els holandesos, decideixen anar-se'n un dia a Barcelona o un dia a la costa. Per ells això no és, són grans distàncies. Llavors, bueno, tenim un lloc on l'oferta és molt variada i la veritat és que la gent ho gaudeix. Veig que aquest increment de turisme francès, holandès, que també li agrada, per exemple, les vies verdes. Sí. Suposo que estan buscant també aquell lloc per anar amb bicicleta que forma part d'aquest nou turisme, eh? Sí, sí, totalment. O sigui, per exemple, aquí el francès és molt de turisme de bicicleta. Les vies verdes ens ajuden moltíssim a oferir aquesta activitat que no és, per exemple, nosaltres tenim entre Ripoll, Can de Bànol i Sant Joan, tenim unes vies verdes que ens permeten fer una activitat que no és de gran exigència. Llavors, això també és una de les activitats que els agraden més a les famílies, perquè busquen fer algun tipus d'activitat, però que no sigui massa dura, que no hagin de fer pics o muntanyes, que aquest públic ja hi és també, però el familiar s'estima més això. Llavors, clar, aquí a Ripoll tenim la Ruta del Ferro, tenim, que a més ja connecta amb Sant Joan i Sant Joan cap a Sant Pau de Segúries, tenim de Ripoll cap a Can de Bànol i de Can de Bànol cap als Set Gorgs i també es pot arribar a Gombrèn, i també tenim, ara hi ha el sud, que seria des de, és igual, des del centre de Ripoll mateix ja es pot anar amb bicicleta, fins a la Farga de Bébier, per dir-ho d'una manera, a més, pel costat del riu. Vull dir que, a veure, tot això són ofertes turístiques molt atractives per a les famílies i per no famílies, per no famílies. També per tots, per tota la gent del poble, a més. Sí, sí, que també podem aprofitar, també, clar. A vegades anem a fer quilòmetres per fer el que podríem fer a casa. Virtu, quan la persona arriba a Ripoll, visita l'oficina de turisme i diu què puc fer? Sí. Estem acostumats a anar a les oficines de turisme? Sí, per sort, encara, avui en dia, intentem digitalitzar al màxim tot el que tenim, perquè sabem i entenem que la gent cada vegada va més amb el mòbil a la mà. Però a l'hora de la veritat, quan tu has d'escollir, com que hi ha tantíssima oferta, el que necessites és que algú t'orienti una mica i et digui, mira, pots fer això, pots fer allò, perquè si no passaries moltes hores buscant què puc fer, què puc, etcètera, etcètera. En canvi, quan arriben allà, els demanes què és el que realment t'interessa i a partir d'aquí comencem a crear un producte o un perfil o estructurem una miqueta el que seria l'oferta. L'oferta del romànic a casa nostra encara és pionera turísticament? Sí, el romànic és molt atractiu i, a més, és un tema que és curiós perquè, per exemple, el romànic és superinteressant per la gent que ve de Madrid. O sigui, els madrilenys no n'hi ha ni un que no ens demani el romànic. Són els que més demanen el romànic. I després estan els francesos i els catalans també. El que passa és que el romànic el tenim molt més assequible nosaltres. I després, evidentment, quan més lluny venen, més els interessa. Perquè o no entenen el seu país o són molt sensibles amb aquest tipus d'art. O sigui que tota l'art romànic que tenim a la comarca i que tenim a Ripoll seria un dels atractius importants que tenim a casa nostra. De fet, no estem descobrint res, és allò de dir natura, gastronomia...
Exacte. Ostres, sí, que me'l deixava. I mira que és important, perquè pensa que moltes vegades nosaltres ens movem per la panxa. I a més, és que hi ha gent, molta gent que ens demana què és el típic, què podem menjar aquí, no? Què és el que realment podem demanar, perquè volen tastar el producte autòcton. A més, per exemple, els formatges, que ara ha proliferat moltíssim el tema del formatge, com a productors i com un producte autòcton d'aquí. Hi ha moltíssima gent que està encantadíssima amb el tema del formatge. Fires com la del Mercadal, ara vindrà la del formatge a l'octubre, o al setembre. Va, finals, sí, ara al setembre, finals de setembre. Fires com aquestes també fan que situar l'epicentre del turisme en aquells dies o no? Sí que tenim més afluència, evidentment. Tu quan tens una activitat en un poble, a la gent els agrada voltar, els agrada veure el que s'ofereix, etc etc. Clar, evidentment és un temps que tu estàs gaudint de tot, d'una sèrie d'espectacles, d'una sèrie d'activitats, etc. Evidentment que això porta gent, està claríssim. O sigui, nosaltres, i més ara que ho veiem, no? Que quan tu veus a l'estiu, per exemple, que hi hagi una afluència de gent, diguem-ne, en poblacions on s'estan proposant activitats, concerts, això, que ser visites teatralitzades, activitats per nens, etcètera, etcètera, per tots els públics, i veus que hi ha molta gent, és perquè realment això és el que la gent vol. Però és que no només la gent de fora, sinó nosaltres també. Quan tens una població on hi ha molta activitat, és una població viva. Llavors la gent, evidentment, participa. Busquem activitat i la busquem a prop, a vegades, és allò. Sí. El Covid ens va situar com a destinació turística, i jo dic que sí, una de les coses positives que va tindre el Covid, segurament, va ser que molta gent va descobrir el Ripollès, que semblava que tothom el conegués, eh? Sí. Però al final és allò de dir, ens van descobrir perquè no podíem anar. La reducció de visitants respecte al Covid és important? Sí, hem notat una disminució. A veure, sí que és veritat que, per exemple, el públic que nosaltres tenim, les visites guiades, per exemple, és una de les ofertes que més es demanen, perquè a la gent no li importa pagar, el tipus de públic que nosaltres tenim no li importa pagar una visita guiada, i a més en gaudeixen d'aquestes visites, tant parlem del monestir, però també del refugi i d'altres visites que es van fent, diguem-ne. Nosaltres aquest tipus de públic és un públic que és bastant exigent i necessita aquest tipus d'oferta. Saps què? Ara m'he despistat. Perquè el Covid que ens va situar... És veritat, perdona. Ja, sí. No sé si ara hem tornat als números normals, sí. O ens hem quedat amb aquella punta de molt més que abans del Covid. Clar, abans perdona, Esther, si no. A veure, tot això venia perquè el Covid el que va fer va ser que la gent descobrís les visites guiades culturals. Aquestes s'omplenaven i ara continua fent-hi aquesta tendència. També que la gent anés a la muntanya. També hi ha aquesta tendència. Hi ha molta gent que va començar a descobrir la muntanya i va començar a anar-hi a passejar per la muntanya. El que està passant ara en aquests moments és que el públic que nosaltres ens venia, que ja pot sortir a l'estranger, que ja va passar l'any passat i està passant aquest any, és veritat que la gent, quan té vacances i poden, el que fan és fer un gran viatge a l'estranger, lluny, i després, al llarg de l'any, el que fan és petites vacances o petites escapades. Això no ho han deixat de fer. Els que no poden fer aquests grans viatges també fan petites escapades, no fan grans escapades, en general, en general t'estic parlant perquè és el que hem comentat tots. O sigui, petites escapades, dos nits, tres nits, diguem-ne, no són allò de me'n vaig 15 dies a... O sigui que el perfil del visitant de Ripoll i el Ripollès serien persones que s'estan dos, tres dies a casa nostra, sí, amb poder adquisitiu per fer visites, sí, guiades, que li agrada la bona gastronomia, sí, i el que vol és oferta cultural. Sí, oferta cultural, d'oci... Lúdica... Exacte, gastronòmica, evidentment, esportiva... O sigui, una oferta àmplia, que és el que estem acostumats. O sigui, ara cada vegada som més exigents perquè cada vegada viatgem més i podem comparar cada vegada més. Uns bons allotjaments, evidentment, també ho necessiten, perquè ja no ens conformem amb una petita pensió, amb uns serveis mínims, sinó que quan anem de vacances, ja que paguem, volem un bon servei. I això és una tendència que, evidentment, a veure,
ens afavoreix a tots, no només al turista. Jo com a turista també m'agrada tenir tot aquest tipus de serveis, diguem-ne, no? Llavors, clar, si no estem oferint o no oferim tot això, la gent, clar, evidentment, doncs, escull destinacions on tinguin tota aquesta varietat, diguem-ne. Com és la feina des de l'Oficina de Turisme? Perquè vosaltres, al final, sou els grans promotors dels municipis turísticament. Feu una mica de venedors de la nostra oferta cap a l'exterior? Sí. Sí, també ho fem, eh? O sigui, sobretot quan venen gent estrangera, clar, evidentment que no coneixen tant el territori, ens demanen moltes coses, entre elles, doncs, això que podem fer amb els nens, volem fer un dia de riu on te podem anar, volem fer una excursió que ens recomaneu, teniu alguna oferta per fer amb bicicleta, on podem llogar les bicicletes, o sigui, bueno, tot aquest tipus de demandes són les que nosaltres atenem constantment, inclús transport públic, com ens podem desplaçar d'aquí a allà, qualsevol cosa que et puguis imaginar, on puc comprar producte del Ripollès, bueno, tot el que et puguis imaginar i més, a vegades inclús de llocs que no tenen res a veure, ni tan sols a vegades ni a Catalunya, no? Perquè hi ha gent que, si vens d'Estats Units, Catalunya se'ls fa superpetit, per exemple, no? I llavors et demanen, pues, jo què sé, per anar a Donosti, o és igual, o el que sigui. Sí, o a Càdiz, que una vegada ens va passar, no? Per exemple, no sé, coses curioses, no? Suposo que cada dia feu un anecdotari, quasi bé, sí, amb les peticions. Què ens ha faltat? Oferta cultural? Jo penso que sí, oferta cultural i d'oci, principalment, penso que sí. Que això hauríem de replantejar-nos-ho i tornar-ho a recuperar, perquè no només per la gent de fora, sinó, ja et dic, per nosaltres mateixos. Tenir els carrers plens d'activitats o de propostes, diguem-ne, almenys com a mínim una estona, fa que la gent també es quedi més, no? Es prengui alguna cosa a les terrasses, surti més al carrer, gasti més. Si volem turisme és perquè volem omplir els calaixos de botigues, barres, sí, estacions, hotels, clar, pisos turístics, exacte, etc. No? Exacte, exacte. O sigui, tot això ajuda, diguem-ne, en general, a tota aquesta cadena de serveis que nosaltres oferim, no? Llavors, clar, és important també que nosaltres... Bueno, a veure, aviam, clar, jo parlo com a tècnic de turisme. Clar, jo què sé, m'entens? Vull dir, no és una qüestió de lo que s'hauria de fer, però... per el que mi, la gent reclama. Clar, per mi, penso que una de les coses que nosaltres trobem a faltar des de l'Oficina de Turisme per el que ens demana la gent, doncs és això, no? Més oferta cultural i d'oci. Virtu, feia uns anys ens queixàvem de la poca oferta d'hotels a casa nostra. Això, o el replanteig dels pisos turístics ens ha servit per oferir més llits i per oferir més places hoteleres? Sí. Hoteleres, sí, entre cometes, sí, sí, eh? Sí, sí. O sigui, ens ha ajudat perquè tenim una oferta més variada. Clar, evidentment, ara tenim dos càmpings, tenim diferents apartaments turístics, tenim cases de turisme rural, tenim hotels, tenim alguna pensió... Bé, a veure, tot això fa que puguis, diguem-ne, cobrir una oferta molt més àmplia. I, per tant, també que la gent esculli Ripoll com a lloc per poder-se allotjar i poder passar les vacances. De fet, Ripoll, per estar al centre de la comarca, és un lloc ideal per poder fer diferents sortides, etc, etc. També les comunicacions són bones. Bé, en fi, que hi ha moltes coses, molts punts a valorar. Ens arriben els trens, encara que siguin com... Bueno, arriben. Arriben. Tenim també servei d'autobusos, etc, etc. O sigui, tot això fa que Ripoll pugui ser un lloc atractiu com a destinació. Tindre la Vall de Núria, Vallter, al final també ens afavoreix. Sí. És allò de treballar en comarca, sí, al final, sí, afavoreix a tota la comarca, no, Virtu? Per descomptat. O sigui, quan més variada és l'oferta, millor per tots. Perquè al final tot suma. Una persona que ens ve de fora no està pensant si... Si està a Ripoll o Set Cases. Exacte. Això és el de menys. El que ells volen és tenir l'oferta suficient com per poder omplir els seus dies de vacances i d'oci. I això, a veure, ja ens passa a tots, ja et dic, eh? Jo també quan me'n vaig a algun altre lloc, miro
no només el lloc on he escollit per quedar-me, sinó també què puc fer pels voltants, no? Doncs el mateix aquí, exactament el mateix. Jo dic que fa uns anys diem que la temporada d'estiu ha acabat, ara amb tot això que el canvi climàtic sembla que la temporada d'estiu se'ns ha allargat, però l'estiu és la millor temporada per la comarca? O tenim la sort de que tenim els bolets, tenim la neu, sí, tenim la primavera... O sigui que la nostra comarca, al final, Virtu, és un lloc esplèndid les quatre temporades. Sí, a veure, quan fa les quatre temporades és ideal, perquè ja saps tu que ara amb bueno, tot això... Bueno, n'hem perdut algun, amb el canvi climàtic. Sí, sí, o sigui, hi ha anys, per exemple, això dels bolets, hi ha anys que tenim molts bolets perquè hem tingut la sort que ha plogut força, i altres anys que no tenim bolets, per exemple. Clar, tot això és una tendència que anem veient. Per exemple, els estius tan calorosos com ara, ja és una tendència de fa anys, no ve d'ara, però ara potser ho notem encara més. Aquí, a la comarca, jo me'n recordo quan vaig començar, hi havia molts pocs llocs que tinguessin aire condicionat. Ara, quasi, bueno, és pecat mortal no tenir-ne, per dir-ho d'alguna manera, perquè és que no pots passar les nits. Abans les nits eren fresques, per exemple, la gent anava uns dies a la platja, però no aguantaven la calor de la platja i venien a la muntanya. Això, tot això està canviant. I al canviar això, també canvia la forma de moure's la gent. Uh-huh. Entre això del canvi climàtic, el tema de la pujada de preus, i que, bueno, que s'està diferenciant moltíssim, diguem-ne, el que serien les temporades. Ja no és tan clar que tothom faci les vacances per l'agost. Hi ha molta gent, molt públic que fa les vacances per l'agost, però ja no és tanta gent la que fa totes les vacances a l'agost, que abans era una tendència claríssima, o sigui, no podies fer una altra cosa... Anar de vacances. Sí, sí. I ara ens sabem que la gent agafa les vacances i les reparteix al llarg de l'any, no? I aprofitant ponts sí, i palanques, que dic jo, sí, per fer una mica més agradable la vida, al final, sí, perquè sí, al final, quan anem a gaudir, de l'espai perquè volem gaudir de la vida, menys gent amb possibles futuribles de millores per la... Això sí, establiments que han millorat, gastronomia que han millorat... O sigui, tothom s'està posant les piles, el que passa que ens hem d'adaptar a la nostra situació. Sí, sí, sí. No, i hem d'observar també, no?, quina és la tendència de la gent. Tot aquest canvi, per exemple, climàtic, doncs hem de buscar la manera de poder fer doncs, espais que la gent pugui passejar, que no faci tantíssima calor, per exemple, perquè clar, ens estem quedant amb uns migdies, diguem-ne, que són... bueno, durillos per poder-te passejar, Llavors, clar, no sé, hem de buscar, hem d'anar redescobrint com adaptar la nostra oferta a tots aquests canvis que nosaltres no podem controlar. Però sí que veiem que hi ha una tendència. Una tendència. Clara, sí. Virtu, gràcies per acompanyar-nos. Espero que treballeu molt durant tot l'any, sí, que això també voldrà dir que tota la gent que hi ha darrere del món de turisme treballarà. Gràcies per acompanyar-nos en el dia d'avui. A tu, gràcies. Avui hem començat parlant de turisme. Ens anem a la pausa i tornem tot seguit a aquest magazín d'estiu.